un prec. Jo sí que el públic la pot preguntar. Ha suportat un increment de l'economia econòmica de l'Ajuntament. Es va treure un sou d'una regidora que estava tot el dia atenent a la gent al municipi. Abans dels altres regidors, no discuteixo la seva atenció al públic, igual que la legislatura anterior, que tenia el públic, però hi havia una regidora que estava atent, estava tots els dies de la setmana. L'alcalde estava pràcticament tots els dies de la setmana. Hi havia una persona de confiança que també atenia els serveis socials tot el dia al municipi. Si tenim un increment d'ingressos per l'augment de població. Hi ha un increment, o sigui, hi ha una pèrdua d'assistència o d'atenció al ciutadà d'una regidoria que estava tot el dia, d'un tècnic. Vosaltres us heu apujat el sou. Tot això, què beneficia, com beneficia, quin benefici doneu al municipi, als habitants de Sant Antoni de Vilamajor? Els nouvinguts i els senyals, perquè esclar, aquí hi ha hagut unes pèrdues i uns ingressos de diners. L'única cosa que el poble veu és l'ingrés vostre del sou. Quina contrapartida com a ciutadans tenim? Jo puc respondre en quant a això que dius, que hi ha una regidoria que estava completa, hi ha una tècnica que no havia una part de confiança, que l'alcalde era... En tot això, jo penso, vull pensar, i així ho manifesto, que pèrdua al municipi de gent, no sé si està d'acord o no, que ha rebut ara una mancança per dir. El regidor, aquella regidora que en aquest cas estava funcionant, jo han hagut d'estar aquí, que m'ho digui, que he vingut a l'Ajuntament a demanar per algun regidor. En algun moment se li ha dit, se li ha negat, se li ha endarrerit l'estat. Algú ha trobat aquesta mancança? Simplement, la resposta és que no... Aquest és un mancat de mancança de resposta per part de... I això, i d'ara i abans no passava, no ho sabem, no sé si passava. Abans, jo parlo del que va fent arribar la gent. Mira, la primera és del 20 del 7 del 2011. La següent 25 del 7 del 2011. 9 del 9 del 2011. 2 de l'11 del 2011. Aquesta és més recent. Després tenim una del 5 de gener del 2010. Una resposta a un veí que ha presentat una instància aquí a l'Ajuntament. Jo considero que es mereixen, com altres ajuntaments fan, que en 15 dies com a màxim s'ha de donar resposta. Que és el que fa Cardedeu, que és el que fa Llinars, i per Sant Antoni triga 3-4 mesos. Us ho veu lògic, la resposta a la diferència és important, crec que es mereixen aquests... Cardedeu, hi ha alguna cosa que l'Ordi contesta més. No, perdona, jo us parlo de la meva experiència. No, m'hi he trobat jo. No parlem d'això. No, digue-ho l'Ajuntament. Jo l'únic que dirà... I soc president d'unes instal·lacions municipals. Dic, ni em coneixen. No sé, jo emplaçava una mica aquesta altra cosa que tu vols. Jo penso que aquí la gent que estem en aquest moment en l'Ajuntament estem treballant força, s'han fet bastantes coses, per no dir moltes, perquè clar, que l'Ajuntament no pot seria dir tirant de la vall, això no és el cas, sinó feines que s'han fet i que el poble ha vist, que està veient. I penso que la reestructuració que s'ha fet, l'únic que hem fet és reestructurar, perquè nosaltres no hem bellugat cap. Si parlem de línies, en tot aquest, nosaltres el pressupost està mantenint, el pressupost que hi havia, no hem tocat res, no hem retallat res, no hem canviat res, al contrari, estem treballant, i així ho dic jo a l'interior pròpia i per meus companys, per intentar, com abans predicava, el tema de la Llobregat, intentant en totes les funcions que podem, en tots els terrenys que podem, treballar perquè sigui el major estalvi, per aconseguir aquell romanent per poder treballar. Jo considero que està treballant de la gent, està treballant a la seva àrea, poder sí que amb algunes, ja no discutiré, el que tu em demanes que no s'ha respost a aquell missatge d'aquella data. Doncs poder que el cas corregir, evidentment, perquè no tots, tothom ha d'entendre que aquí un grup de govern nou, que com tothom sap, pot en algun moment estar a l'alçada o no, ens podem equivocar, podem rectificar, penso que això és vàlid, penso que això és per considerar.
Vull dir que a vegades un pren la bona voluntat, ha d'entendre la necessitat de tot plegat, de portar-ho de l'engranatge, com bé deia jo, en la meva portada de la revista, no, l'editorial. Entenc que quan estàs aquí inicies un procés, un treball, tens tantes coses que són noves que cal la pena, i també demano alhora que tothom tingui una mica aquella sensació de comença de dir, a veure, posem-nos a tot això, és molt senzill des de l'altre vessant, entenem que la vostra feina és sempre buscar la punta, però fer coses constructives, entenem. I per tant, escoltem, si us vull demanar això, doncs això, que la gent tingui una mica de paciència, que mica en mica es va veient tota la feina que estem fent. Penso que se n'ha fet moltes, hem engegat. Ens arribem aquí al govern, tenim una festa major que ens ocupa, penso que una de les perquè ha tingut un bon ressò. Hem engegat unes escoles velles amb unes activitats que hi ha més de 200 persones. S'està treballant amb el que són les activitats, d'anar arrenjant coses. Estem preparant la web, es treballa el dia a dia, malgrat que algun moment no estiguem a l'alçada que ens correspon. Penso que tots plegats hem d'estar una mica, hem de donar aquesta confiança, no? Jo parlo per mi i pel que represento i pels companys que estan acompanyant. Jo responc una mica a la pregunta. Jo entenc que qualsevol... Jo entenc el que s'ha dit és per motivar-se. El que no com a motivació. 3 dies a la setmana aquí, tardes a les 6 convé, he reunit gent a la tarda i he reunit gent en dissabte, per tant, judicat. Tot això de discutir, ja he dit, quan he parlat i he fet la pregunta, ja he dit que no discutia jo aquesta feina, que l'entenia i a més la recolzo, però em ve explicar algú, si l'àrea que portava jo abans, que eren serveis socials, amb les persones que vivien no donaven a l'abast, ara que n'hi ha més necessitat, n'hi ha més necessitat social, tenen que fer més atenció social, si ha tret una persona d'allà, com funcionen els problemes. A la regidoria hi ha 3 tècnics, una educadora i una administrativa. És a dir, que són més gent. No, sí, la Tàlia, la ministra, la Eva i la Teresa. I s'ha acabat. És que has dit més, i abans no estava variant. No he dit una educadora i l'administrativa. I amb una més, no donaven a l'abast? Jo també participo, La coneixo, perquè vam passar a fer des de 200 assistències que feien a l'any a fer més de 2.000 a l'últim any. I així es va multiplicar per 20 la feina que es va fer als 4 anys i no es donava abast, la crisi ha sigut més, les necessitats són més, n'hi ha una persona menys, però les coses que deixar. Això és l'explicació que hauria de ser evident. Un 50%.